obrir un torn d'intervenció. Si alguna o algú vol intervenir, li aproparem un micro. Si vol, es pot identificar, però no és pas obligatori, per tant, que cadascú... Si ell pensa que és bo, que ho faig o ella, si no, doncs no passa res. Alguna persona vol intervenir? Jo tinc una vista fatal, però també heu d'ajudar una mica aquí a la meva dreta. Hola, bona tarda. Gràcies als ponents per les explicacions que ens han comentat avui. Jo tenia una pregunta, treballo a la Direcció General de Modernització, Administració de Justícia, i tinc alguns dubtes més de l'entorn del que ha explicat una mica el Carlos San José, i és que un dels grans problemes que tenim a l'administració de la Generalitat és que a les webs que tenim dels departaments tenim molta informació, moltíssima. Alguna segurament no és de relleu pels ciutadans, altres és molt important. I el meu plantejament és sobretot la diferència que hem de fer entre la informació que hem de poder publicar a les intranets, que és d'un àmbit molt més concret, en diferència a el que serien les webs de la Generalitat. A veure, des del punt de vista de transparència, evidentment quan parlem de la informació que obliga a publicar la llei de transparència, s'ha de publicar al portal de transparència, no a les intranets, perquè el que es vol és donar informació al ciutadà i per tant allà haurem de publicar tot el que està obligat i no haurem de publicar allò que no tenim obligació de publicar, perquè per contra a la intranet haurem de publicar molta informació o podem publicar molta informació de tipus organitzatiu que té la seva utilitat, per exemple els correus corporatius de totes les persones o documentació d'aquest estil, que a la intranet no hi ha cap problema amb que es publiqui i en canvi no hi hauria habilitació per publicar-la a internet. No sé si és aquesta la pregunta o si hi ha alguna cosa més. Bàsicament el que a nosaltres ens passa en el tema del projecte d'oficina judicial és que hi ha una part molt important, no?, que són els processos selectius, on d'alguna manera es fan públics llistats a les persones, on tenim molts recursos, perquè és una altra manera també de fer pública la informació, no només en els taulells. No? És evident que jo entenc que això no ha d'estar al web. És una qüestió on hi ha moltes més dades que no només les que podrien identificar les persones. El que passa que també hi ha un punt en aquest sentit de publicitat, que és el que preguntava més car. Si parlem de processos selectius, aquí les regles del joc les dona la convocatòria. Si la convocatòria, que jo crec que és una bona mesura, per exemple, una convocatòria d'una promoció interna en la qual només hi participa un concurs de provisió en el que només hi participa persones del Departament de Justícia, no és necessari publicar-ho a internet, perquè les persones interessades per accedir a aquella informació ja tenen accés a la intranet. Però clar, si estem parlant d'un procés obert, selectiu, d'ingrés, al qual hi pot participar qualsevol, evidentment la intranet no serveix, perquè estaries donant prioritat per accedir a la informació als d'intranet i no als de fora, que han d'accedir amb igualtat de condicions. Més intervencions? Cap? Sí, allà, al final, a la dreta. Sí, hola. Jo treballo també a l'Administració de Justícia, però com a magistrada tinc la sensació que està tot per fer a l'Administració de Justícia en matèria de protecció de dades. És una gran preocupació meva. I, francament, jo no sé què pensen els ponents en relació a la publicació de sentències, d'interlocutòries, però publicació als diaris, l'endemà de... a vegades abans de que la coneguin els propis interessats, però la publicació íntegra de les sentències on no es treu cap nom ni cognoms, ja no dels imputats, que potser podrien tenir algun interès públic, sinó també de testimonis, de pèrits, etc. Què en penseu d'això i si es pot fer alguna cosa en aquests casos? Vale? Realment és un problema. Bueno, hi ha dos problemes. Un problema, la implantació de la protecció de dades a l'Administració de Justícia certament és problemàtic. He de dir que hi ha una part d'implantació que no és competència de l'autoritat catalana, tot el que és Consejo General de Poder Judicial és un tema de l'Agència Espanyola, on hi ha això, perquè en el seu moment el Consejo es va enfadar perquè l'agència anava a fer inspeccions i deia que aquí eren els de l'agència per anar a inspeccionar jutjats. Però bueno,
deixant aquest tema, el tema de publicació de sentències, a veure, molta gent es pensa que les sentències, com que són públiques, es poden fer córrer i publicar sense cap problema. I a més això jo ho he vist escrit de gent que envia... Tenim denúncies nosaltres que una sentència d'un treballador arriba a una administració i el responsable de personal la difon a tothom perquè tothom sàpiga el criteri del jutjat i no es molesta d'ocultar les dades de la persona recurrent, dels testimonis, com molt bé deia. Evidentment això no es pot fer. És a dir, no es pot fer el CENDOJ, les bases jurisprudencials, quan publiquen les sentències que ho poden fer és de manera anonimitzada. I el Tribunal Constitucional sí que publica amb les dades d'identificació perquè la llei del Tribunal Constitucional ho permet expressament, tret d'algunes excepcions. Llavors, quin problema hi ha a vegades? El cas que també deia, que una part processal rep la sentència i se'n va a l'amic periodista o perquè li interessa publicar. Clar, aquí ja no, és difícil de controlar això. Ja entra també el tema del periodista, però és possible que l'interès, no, la rellevància de la persona de vegades, però pot ser que sigui rellevant el recurrent però no el testimoni, no, com bé deia. És una mala praxis claríssima i nosaltres tenim casos, hem declarat ja infraccions per això i tenim temes oberts. Gràcies. Més intervencions? Sí, aquí davant. I després, havia una avança al final, a veure, jo m'he perdut. Sí, hola, bona tarda. I com a alumni de la UOC, una pregunta concreta. Si trobes les teves dades en una pàgina web, per treure aquestes dades, què has de fer? Omplir l'informe o omplir el formulari de Google o dirigir-te a la pàgina aquesta web i enviar la fotocòpia del carnet d'identitat per posar-te i tal? O què has de fer concretament? Bé, depèn. I depèn les circumstàncies en les que s'hagi publicat la informació a la pàgina web i si aquesta informació està publicada adequadament en aquella pàgina web, doncs també l'opció és que desindexi la informació. És a dir, si una informació que fa referència a mi està publicada en un diari, aquí, i aquella informació és verídica, doncs aquí no hi hauria opció de que, en principi jo, demanés que el diari baixés aquella pàgina on s'havia publicat fa uns anys una notícia que feia referència a un assumpte en el que jo estava identificat. Per tant, en aquest cas, l'única opció que tindríem seria l'exercici del dret de l'oblit respecte al cercador. I anar al cercador i dir, miri, es va publicar en aquesta web aquesta informació periodística, però pels motius que comentava, per exemple, doncs pel llarg transcorreu, ha passat molt de temps, jo no tinc notorietat pública, etc., considero que vostès no haurien de facilitar que quan posen el meu nom al seu cercador, el primer resultat sigui l'enllaç a aquella notícia de premsa on es va publicar un article que incluïa el meu nom fa 10 o 20 anys. I per tant, doncs, en aquest cas, la sol·licitud s'hauria de fer davant del cercador. Gràcies. Més intervencions? Sí, tenim una aquí i després una altra allà al final. Hola, bona tarda. La meva pregunta va adreçada tant al senyor Carles San José, com a representant de l'autoritat catalana, i al professor Agustí Cerrillo, no? Es podria considerar-se com un cas d'estudi, no? Les escoles aquestes de negocis americanes. És a dir, és un cas real, eh? I he comprovat que afecta a diverses persones. És a dir, des del moment que una persona o ciutadà es dona d'alta en un servei d'accés a internet, una DSL, concretament això ha passat en Movistar, des d'aquest moment que té accés a internet i se li assigna un número de telèfon fixe, això l'he comprovat, dies següents, fent una cerca a Google, posant simplement el nom i el cognoms, apareix la seva adreça, el número de telèfon fixe, en pàgines d'aquestes de directoris de cercadors de persones, Yasni, People23, els que sigui. No? Llavors, clar, imaginem-nos que aquesta persona és un funcionari i les repercussions que això pot tindre. No? Com ho enfocaríeu primer el senyor Carles San José aquest tema i després el professor Agustí Cerrillo com podria enfocar-se el tema aquest?
Els distints que abans teníem telefònics que avui en dia són substituïts per a aquestes pàgines que recullen tota la informació telefònica de les persones. La Llei de Protecció de Dades diu que en aquests casos reconeix un concepte que es diu fonts accessibles al públic, que són una sèrie de llistes de sistemes d'informació que permeten aquesta difusió sense necessitat de consentiment de la persona interessada. Llavors aquí el que ha de fer la persona interessada o el que pot fer és demanar o exercir l'oposició al seu dret a que no figuri en aquesta llista per les raons que sigui, doncs, de seguretat o el que sigui, i es dona de baixa i ja no figura en aquesta llista. Però no hi ha una sessió que la llei, entenc, la Llei de Protecció de Dades la prohibeix, del depositari, que és el Movistar, a cap d'aquestes empreses que pot estar a Colòmbia, perquè has vist que els dominis, algunes estan a Colòmbia, a Sud-amèrica... No em poso un tema de transferències internacionals, perquè això ja s'escapa, però el tema de la cessió de dades, com que són dades que està habilitat que figurin en fonts accessibles al públic, són dades que poden ser objecte de comunicació sense limitació. És el que té, és com les dades que estan als diaris, als mitjans de comunicació. Quan una cosa es publica, una informació sobre una persona es publica a un mitjà de comunicació o a un diari oficial, per exemple el DOC, aquella informació que s'ha publicat és, diríem, d'ús lliure per qualsevol, perquè està en una font accessible al públic. Llavors, en aquest cas que vostè diu, el que es pot fer és això, és demanar, de fet això crec que ja es podia fer de fa molt temps, de donar-te de baixa i que no figurar al llistí, doncs ara es pot demanar això. Però no veieu infracció per part de l'operadora de comunicacions? No, altra cosa és que la persona que s'hi hagi oposat, això també passa, gent que diu jo no vull sortir, t'ho dic per escrit i queda acreditat, i segueix constant. Això és una altra cosa. És que jo veig això molt fort per part de les operadores, un abús, perquè hi ha, per exemple, funcionaris de seguretat, funcionaris de presó, simplement posant, i molta gent això no ho sap, el seu nom i cognoms, i surt l'adreça, és molt, molt fort. És un problema de la llei. Segurament va haver-hi lobbies quan es va aprovar la llei que van a comprar cap al seu favor, perquè la llei de protecció de dades predetermina el dret a aquestes operadores a tenir i publicitar aquestes dades sense consentiment de l'afectat. Ara, com ha dit molt bé en Carles, això no nega el dret que reconeix la llei a l'oposició i que, a més, tal com jo ho entenc, tu saps molt més que ara jo, però jo estic ja molt despistat, no cal ni justificar-lo perquè em dona la gana, perquè són dades meves. Perdona, afegiré una cosa. Això és així en aquest cas, però el dret d'oposició sí que és cert que es pot exercir moltes vegades i la llei el preveu en casos en què poden tractar les dades sense consentiment, que sí que has d'apuntar una circumstància que obeeix a la teva situació concreta, personal, que et legitima, diríem, a ser diferent dels altres. El que tu apuntaves, per exemple, un cas de funcionari de presons, que crec que estaves pensant en un cas així, o un cas, diríem, que per la seva feina, pel que sigui, hi ha unes raons afegides, és un cas paradigmàtic que permetria dir, escolti'm, que jo estic en una situació diferent, doncs encara més raó per poder sortir. O sigui, llavors l'autoritat catalana ahir no és, diguem, assumible que denunciable. A part de que no som competents, és de l'estatal. Perquè hem rebut moltes denúncies d'aquest estil i les enviem a l'Espanyola, però si és com diem, no hi podem fer res. Però en principi dius que no, com és un dret que tenen les operadores, com ha dit el director, en principi no és denunciable davant l'autoritat que sigui. Denunciar tot es pot denunciar, el que no es pot és sancionar. Bueno, sancionable, millor dir. Exacte, sí, sí. No. I quina seria la visió del professor Cerrillo des del punt de vista de l'oblit? No afegiria res al que ja s'ha comentat en aquest sentit. Allà al final tenim una altra intervenció. Hola, bona tarda. Treballo a l'Administració de Justícia. La Llei de Protecció de Dades protegeix només a les persones físiques o també a les persones jurídiques? És a dir, per exemple, parlant amb el que dèiem abans de les sentències del CENDOG, sí que suprimeix el nom de la persona física, però sí que surten les empreses, les persones jurídiques. I en aquest sentit voldria saber, perquè quan ha vostè fet la definició de la Llei de Protecció de Dades, ha fet referència a les persones físiques. Potser és que no queden protegides també les persones jurídiques?
efectivament, no queden protegides pel dret fonamental a la protecció de dades de caràcter personal. Només protegeix dades, informació vinculada a persones físiques. Les persones jurídiques no vol dir que no tinguin drets, inclús es reconeix el seu dret a l'honor, a defensar el seu prestigi, etc. Però aquest dret concret és de persones físiques i, afegeixo, vives. Les persones mortes, extingida la persona, extingit el dret. Alguna altra, perdó, alguna altra intervenció més? M'ajudeu, sí. Ah, gràcies. Hola, bona tarda. Respecte del tema del dret a l'oblit, voldria preguntar si una persona podria demanar d'un organisme públic, com seria, per exemple, Trànsit, que li borrés del seu expedient doncs, una multa que hagués pagat ja totalment, perquè no figurés en els seus arxius doncs, que va cometre una multa, una infracció. Jo entenc que no és aplicable, és a dir, estem parlant de supòsits diferents, no? Una altra qüestió és que en el marc dels procediments interns que tingui l'administració de destrucció d'expedients, no? Com comentava anteriorment, doncs al cap d'un temps aquells expedients relatius a les sancions per infraccions en matèria de trànsit doncs es vagin destruint, però entenc que no seria aplicable el que estava comentant. Sí, estic totalment d'acord amb el que ha dit l'Agustí, però només perquè com que no sé ben bé exactament a què et refereixes d'on està la informació, perquè estic pensant, si la informació de la multa fos, per exemple, que s'ha publicat a la web institucional del Servei Català de Trànsit per el que seria una notificació per edicte, perquè no es va poder notificar la multa personalment i s'ha publicat al web institucional, com el que era abans els taulers físics d'edictes i ara són els webs electrònics, si ha passat un temps, aquí sí que s'hauria d'aplicar el tema de dir, a veure, això té una funció durant un temps d'aparèixer allà per donar l'alerta a la persona de saber que té aquesta notificació, però un cop passat el temps, això sí que s'hauria de treure, de retirar. Que no l'eliminació de l'expedient, que s'ha de conservar amb els terminis que comentava l'Agustí. Més intervencions? Cap? Sí, la meva... sí, allà al final. Sí, i quan parlem de dades parlem també de la imatge, no? Vale? Perquè moltes vegades només parlem de les dades per escrit i això que consten, però la imatge estaria inclosa també. Per tant, si publiquen una fotografia en el marc, per exemple, d'un procés penal, que és on jo em moc, entenc que això també es podria demanar la no utilització. La imatge i la veu. I la veu. Sí, sí. Qualsevol, quan he dit la definició de qualsevol informació, qualsevol, sigui imatge, sigui veu, sigui escrita, sigui biomètrica, sigui la que sigui, la foto que hi havia a l'entrada de l'Agustí i meva, allò és una dada personal com una casa, tenen el nostre consentiment perquè els hi vam donar a nosaltres. Però tot tractament d'una imatge que permet identificar una persona, encara que no posis el nom i cognoms, la imatge evidentment permet identificar, és una dada personal. Tenim molts casos, per exemple, el cas típic, aquí hi ha molts pares i mares segur que consenteixen, allò autoritzen a l'escola perquè publiquin la imatge dels seus fills, doncs si hi ha algun que no l'ha consentit, no l'ha donat l'autorització i es publica a la web de l'escola o al butlletí o el que sigui, doncs és un problema perquè s'ha tractat dades personals sense consentiment. Més intervencions? Ja sembla que ja no n'hi ha cap. Permeteu un comentari final, que no sé si ve a cuento o no, però em despullaré també davant de vosaltres. A mi em preocupa moltíssim la llei de transparència espanyola i em preocupa encara més la llei de transparència catalana. Com ha dit el Carles Sant Josep, tenim tendència a arribar tard. Però ja que arribem tard, la tendència és també a ràpidament ser els primers i per tant avançar de forma rapidíssima. Jo crec que la llei de transparència, abans ho comentaven, no trigarà gaire per iniciativa segurament judicial d'anar al Constitucional perquè planteja problemes gravíssims i perquè des del meu punt de vista passa de forma clara d'informar de l'administració a informar dels veïns. I des d'aquest punt de vista és terrible, vull dir, la llei de transparència es converteix en un fre pel que el ciutadà ordinari
tingui relació amb l'administració. Si vostès obren un compte bancari, autoritzen el banc a certes coses, que a més es poden llegir allò i limitar-lo. Jo vaig tenir una bona bronca quan era directora de l'Agència Catalana de Protecció de Dades perquè em demanaven en base a una cosa, coses que no estava disposat i el vaig tatxar i no va la estructura que es va muntar fins que vaig aconseguir que allò passés. Per tant, és tu qui ho dona. Però d'allà no pot sortir, no pot haver-hi sessió com es deia abans. I per tant, el banc, la companyia d'assegurances, no és el cas de Movistar com acabem de veure, perquè té un tractament diferent, tenen aquestes dades, però aquestes dades no són públiques. No es publica una llista del que tenen compte corrent, del que han tingut un forat un mes i al començar el mes no tenien saldo suficient. Aquest tipus de coses no es publiquen. En general, amb les excepcions que vi que són importants però que no són totes, quan aquestes dades la té l'administració, preval l'interès de l'altre per saber de mi a l'interès meu que no sàpiguin de mi coses personals. Posem per cas, jo estic totalment en contra en què hi ha de ser pública la llista de funcionaris i empleats de l'administració. Per què? Ho poso això com una reflexió que òbviament pot ser discutida i discutible, però que comporta, des del meu punt de vista, un cop fortíssim al dret inexcusablement fonamental del dret a la protecció de les dades personals. Disculpeu el comentari, serà objecte d'una altra discussió fortíssima qualsevol dia que és una d'aquestes. Torno al principi a agrair-les a tots vostès, agrair-vos a tots vosaltres la presència aquí. Un agraïment molt especial al professor Cerrillo i al cap de la inspecció de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i un agraïment també molt especial a la Montse Martínez i a la Núria Truñó, que estan aquí, que aquí el que parla i s'apunta les medalles és el director, però els que han fet la feina són elles i el seu equip. Fins la propera i moltes gràcies.